Bon dia a totes i a tots. Bé, la biodiversitat present en el territori valencià és de les més riques d'Europa, tant a nivell d'espècies com d'ecosistemes. Si, per exemple, parlem d'espècies vegetals, eh, tenim al nostre territori uns 350 endemismes vegetals que ha aportat a la declaració de vorar eh, 300 microreserves de flora, fi, eh, figura de protecció exclusiva en el nostre territori dins de l'àmbit europeu creada per garantir la conservació d'aquestes espècies vegetals. Eh, a puntualitzar que al nostre territori tenim 60 eh endemismes exclusius vegetals que és una una xifra superior als que hi ha a Gran Bretanya, Alemanya, eh Bèlgica, Dinamarca, Suècia i Holanda juntos. Per a tenir una idea de lo que és la la riquesa eh en quant a biodiversitat vegetal al nostre territori. Eh, a banda, eh, tenim vora un centenar de llocs d'interès eh, comunitari que s'han que, que han de convertir en breu en zones d'especials de eh, conservació de la Unió Europea i només aquests dos exemples de tant d'hàbitats d'interès, els jocs d'interès comunitari com els endemismes vegetals, ja pues, eh, es donen una, una idea de la, de la gran riquesa que tenim al nostre territori. La llei 11 del 94 dels Païs Naturals Protegits estableix en el seu article 7 que els parcs naturals són àrees naturals que, en raó de la representativitat dels seus ecosistemes o a la singularitat de la seva flora, la seva fauna o de les seues formacions geomorfològiques o bé a la bellesa dels seus paisatges, posseixen uns valors ecològics, científics, educatius, culturals o estètics la conservació dels quals mereix una atenció preferent i es consideren adequats per a la seva integració en xarxes nacionals o internacionals d'espais protegits. Això és la que és la definició de parc natural en la nostra llei d'espais naturals protegits. Les activitats a realitzar s'orientaran cap als usos tradicionals agrícoles, ramaders i selvícoles i a l'aprofitament de, de les produccions compatibles amb les finalitats que van motivar les, la declaració així com a la seva visita i gaudir amb les limitacions necessàries per a garantir la protecció i les activitats pròpies de la gestió de l'espai protegit. Els altres usos podran ser objecte d'exclusió en la mesura en què entren en conflicte amb els valors que es pretenga protegir. Això vull dir que la qüestió fonamental dins d'un parc natural és la seva protecció i el manteniment dels seus valors naturals i culturals. Fins avui s'han de 22 parcs naturals que ocupen 184.000 hectares, que és al voltant d'un 8% del nostre territori. Els parcs naturals s'ordenen i s'onifiquen amb, una, amb un pla d'ordenació de recursos naturals, PORN, quan es declaren i normalment en el termini de dos anys han de tindre elaborat, consensuat i aprovat un pla rector d'ús i gestió que detalla els usos i activitats compatibles, així com les mesures a adoptar per a garantir i millorar la conservació dels valors que van motivar la declaració del parc natural. Tant els PORNs com els PRUJ s'han de revisar amb la participació de Junta rectora de cada parc natural, cada cinc anys. Actualment, cap parc natural té revisat en termini el seu PORN, alguns encara no tenen redactat el seu eh, corresponent PRUJ i els que tenen aprovats s'han de revisar. Bé, a tot això afegir que la nostra llei d'espais naturals eh, protegís eh, genèricament totes les zones humides del nostre territori. Bé, protegia eh, genèricament totes les zones humides perquè el Partit Popular es va carregar aquesta disposició i la va convertir només en que eh, les zones humides que estigueren catalogades abans de la llei d'acompanyament de l'any 2014, dels pressupostos, mm, pues, només que les que estuvessin catalogades eh, mantindrien la seva protecció. La resta pues, ja no tindrien ni la consideració de zona humida encara que foren, eh, encara zones humides. Per això és un precedent com tants altres que hem heredat de la, de la mala gestió i la nula sensibilitat del Partit Popular durant 20 anys. Bé, eh, ara mateix aquestes zones humides, molt d'elles estan eh, amenaçades per, la, bé, per hm, recalificacions, en, en, molts casos inadequades, eh, i altres impactes que s'han permès perquè eh, quan es varen declarar aquestes zones humides i es va fer el catàleg de zones humides eh, no es va considerar el que tocava que era una àrea de, de protecció eh, molt més ampla que els 500 metres genèrics que es varen ficar i eh, no eh, se protegia realment el que era la zona humida com a humidal eh, que té una consideració molt més enllà de lo que és la pròpia zona humida cartografiada en el, en el mapa. Bé, eh, com he comentat, la majoria dels parcs naturals no tenen els seus documents d'ordenació ara mateix eh, vigents o estan tots ells per revisar. Per altre costat, hem d'afegir que... Eh, Bueno, el les retallades que es varen fer al, al 2013, sobretot, eh, per part de l'anterior govern, varen deixar quasi sense, sense personal tècnic els nostres espais naturals protegits, eh? Eh, varen acomiadar a vora el 80% dels tècnics que hi havia als espais naturals protegits, i això es va afegir allà la perversió també en el que era la denominació dels directors conservadors dels parcs naturals que com incomplia la llei i una sentència va va deixar ben clar, pues doncs el Partit Popular va inventar-se la la denominació de dinamitzador eh, eh mediambiental del del parc natural per a poder tindre al, cap del Parc Natural pues, una persona del, afín al, al seu partit, en molts casos sense cap, eh, eh, sense cap formació i experiència vinculada a la gestió del, dels parcs naturals. Bé, Eh, nosaltres considerem fonamental que els ports, plans d'organització de recursos naturals i els plans rector d'ús i gestió estiguen actualitzats, siguen revisats quan diu la, la normativa, i que eh, es faça en eh, col·laboració i en la implicació que diu la llei, la llei, que ha de tindre les juntes rectores dels parcs naturals. Eh, altra figura que el partit Popular ha pervertit perquè han deixat de reunir-se dos vegades a l'any, que és el mínim que de, haurien de ferse, eh, han deixat d'informar de, de i de projectes molt impactants que han tingut eh o que han amenaçat els parcs naturals i nosaltres considerem que és fonamental que les juntes rectores que canalitzen tota la participació ciutadana on estan representades, a, part, a banda de tots els col·lectius socials que tenen alguna cosa a dir en aquest el, el parc natural, estan representats també en tots els ajuntaments eh, de, de l'àmbit d'aquest parc natural. Per això nosaltres presentem la, la proposta de resolució que no és només que eh, instal·lar el govern eh ha iniciar, com més pront possible, la revisió dels plans d'ordenació de recursos naturals i dels plans rectors d'ús i gestió dels parcs naturals valencians, eh que són els espais eh de major valor que tenia el nostre territori. I eh també eh proposem procedir a la, a la suspensió cautelar d'aquells projectes que puguen tenir una repercussió negativa i irreversible sobre els parcs naturals fins a la revisió dels seus documents d'ordenació i gestió, com no hauria de ser de d'altra manera, perquè en alguns casos aquests ponts no recullen el eh, que ha de ser eh, totes les eh, mesures ni l'àmbit de protecció que requereix l'espai protegit i considerem que aquests ponts i aquests prucs, que ja són les normes de, de gestió dels parcs, han de ser revisats per a garantir la conservació dels valors naturals i culturals de les nostres joies naturals que són els parcs naturals. Res més i moltes gràcies.